portes de les eleccions, balanç de tres anys i perspectives. És el tema que es proposa avui en l'anàlisi, el programa de debat de Telesafor i Ràdio Bandiacer. Què tal estan? Benvinguts una setmana més en l'últim programa de la temporada. Anem a realitzar un programa especial, en un format especial, de seguida exactament quines van a ser les normes d'aquest debat. Iniciem la presentació, com sempre, en representants de la Corporació Gandiana, representants de cada dels partits polítics. En aquest cas, contem amb la presència de representants del Compromís Més Gandia Unida, també vicealcalde de Gandia, Josep Palandete. Gràcies per estar amb nosaltres una moltes, setmana més. Moltes gràcies per convidar-me. També comptem amb la presència de Víctor Soler, en aquest cas representant del grup municipal del Partit Popular. Víctor, encantat una setmana més de comptar amb la seva presència. El plaer és meu, gràcies, Enrique. I també per a finalitzar les presentacions, comptem amb la presència de Vicent Mascarell, en aquest cas regidor de turisme i altres molts, molts més càrrecs. En aquest cas sí. també acudís com a representant del Partit Socialista a l'Ajuntament de Gandia. Vicent, gràcies per estar en l'últim programa també de la temporada de l'anàlisi. Moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat. I bé, estan comentant-ho, eh, eh, estem parlant d'un format especial, però ja de que és l'últim programa de la temporada, eh, estan dient-ho, aquest balanç dels tres anys de, de govern fins ara i, evidentment, l'any que ens queda per a aquestes eh, pròximes eh, eleccions municipals de cara a maig de 2023. Iniciem? quatre blocs temàtics. En primer lloc, eh, mesures anticrisis, poden, eh, tot tipus d'accions que es poden emprendre per a evitar pues, que la crisi, evidentment, tot de, de tot és avut, el tema de la inflació, etc., el tema energètic, eh, com es pot abordar a nivell local, que sempre és una consideració a tindre en compte, per intentar pal·liar aquesta, aquesta qüestió. Tres minuts per davant, en aquest cas, iniciar el debat eh, per de Bé, qui ens anava a dir que, que ens trobaríem en aquesta legislatura amb amb una pandèmia, amb, un, amb, una, amb una guerra a Ucraïna amb repercussions importants en el, en el, en el nivell de vida i en, i, en el, i en la nostra economia. I, per tant, des del govern local, el, el que s'ha demostrat és que s'ha sabut reaccionar. Reaccionar en, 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 en múltiples vessants. Per un costat, Sabem gestionar totes les ajudes que venien de les altres administracions de manera eficaç, ràpida, perquè arribaren a sectors productius eh, més afectats per la crisi de la pandèmia, amb el pla Resistir. I, evidentment, eh, gestionant-ho de manera que arribarà el més pront possible a tots. També, evidentment, ajudant a les persones vulnerables i gestionant, evidentment, totes tota les ajudes que des de la Conselleria d'Igualtat i polítiques inclusives s'han fet, com la Renda Valenciana d'Inclusió, que ha pujat eh, en un 2,9% els el últims set anys i que també col·labora amb aquesta crisi. També comprant vivendes, habitatges, per a, per a lloguers socials, que és una, una línia també important en aquesta qüestió. I gràcies també a la bona gestió econòmica, eh, mobilitzant romanents per a accions com els xecs consum, que han suposat també una important ajuda al nostre comerç local que havia patit tant durant aquests mesos de pandèmia i que evidentment sempre necessita aquest recolzament. També en una altra mesura els xecs de la bici que tenen a veure amb la mobilitat sostenible. Però tot això també mirant el, el mitjà termini. Els nostres sectors productius necessiten necessiten estar, ser competitius i en aquest sentit la col·laboració de l'Ajuntament en, en el foment de la digitalització dels, de nostres, dels nostres comerços és important i també això ajuda amb la plataforma MonDub que que acaba d'implantar-se eh, i que és una manera d'alternativa del comerç local front a les grans superfícies i mesures anticrisi que parlarem és sobretot generant oportunitats, generant oportunitats, generant ocupació i en aquest sentit totes les bones notícies com l'arribada de, de la línia elèctrica, la subestació de Sant Xolló i per fi el, el, la posada en marxa del polígon industrial amb totes les ajudes als polígons industrials que s'han aconseguit tots aquests anys per part concedits per l'IBACE són importants també per a aquesta i les ajudes a, per a eixir de la crisi. Perfecte, s'ha quedat en els 3 minuts clavaet. En el que també 3 minuts per davant en el tema de mesures anticrisi. Víctor. Gràcies, Enrique. Jo vinc així a parlar de la Gandia Real, d'aixa Gandia que no escoltaran els membres del govern quan eh, sentim dir que Gandia brilla. No? Jo no sé on brilla, però certament Gandia té molts problemes i els que de Gandia tenem molts problemes i un és precisament és derivats de tota la crisi eh, energètica, inflació, pujada de preus... És cert que són mesures que depenen fonamentalment del govern d'Espanya i del govern de la Generalitat Valenciana, però també és cert que des de l'àmbit local es poden fer moltíssimes més coses que a dia d'avui no estan fent-se. Jo crec que el clar exemple és allò que vam fer front al Covid, Partit Popular va presentar en aquests moments més de 120 mesures, gran part d'elles assumides per part del govern municipal, perquè eren bones mesures i s'ha demostrat amb el temps, i van aconseguir assolir un pacte de ciutat on se li va donar cabuda al Partit Popular i quan se li dona cabuda al Partit Popular, Gandia guanya. Jo crec que el govern és conscient d'això. Jo penso que el que necessiten els gandians és el mateix que necessiten els espanyols i és un govern que atenga els problemes reals de la societat. Respecte a aquesta última qüestió, és cert que es va fer una primera i única reunió per part del govern en el Fòrum Socioeconòmic ja fa més de dos mesos i des d'aquell entonces no ens ha hagut res més ni se mos ha convocat a participar en, en cap reunió més. Eh, jo espero que el govern eh, pues, corregisca aquesta situació i torni a donar participació a, a l'oposició per a poder sumar. Però és cert que si sumem tot allò que està fent Pedro Sánchez i el que està fent Ximo Puig, ens trobem eh, amb la ineficàcia que el Partit Socialista està demostrant en els últims anys, no? Així, tres en ratlla socialista que està condenant el fracàs a, en aquest cas al país, a la comunitat autònoma i a la ciutat de Gandia. Què pensem que es pot fer des del Partit Popular? Articular una sèrie de mesures molt concretes i que es poden fer des d'allà. Proposem, per exemple, un bono llum, un bono luz, per a que les famílies puguen fer front a aquests increments de preu energètics que són absolutament inassumibles. L'últim mes de maig va pujar un 40% la llum respecte a l'any passat. Això és inassumible per a moltíssimes famílies gandianes que s'estan escoltant. Hi ha que baixar els impostos, Basta ja de promeses i de falsos anuncis des del 2015 on no s'ha assolit i el baixar l'IBI i baixar l'impost de vehicles de tracció mecànica per atendre eh, l'increment del preu de la gasolina. Supressió de taxes municipals. Fa falta suprimir taxes per a que els diners estiguin en la butxaca dels veïns. Ajudes als autònoms en funció dels seus negocis i de les pèrdues que estan tinguent fruit d'aquesta inflació i d'aquesta pujada de preus. ajudes al sector primario, agricultura, pero especialmente la pesca? ¿O es que non nos preocupa que el nuestro sector pesquer del grau de Gandía se embache a pique? és que no poden eixir a feinar per l'alt preu del cost dels hidrocarbos, del combustible. Ajudes socials en funció de la renda, complementar i ampliar les ajudes de l'Estat i la Generalitat i gastar bé els fons europeus, no per a peatonalitzar, sinó de veritat per a canviar el sistema productiu. I com s'ha pagat tot això i finalitza ja? A través dels 21 milions d'euros de remanent de tresoreria, eliminació de la despesa superflua, perquè només en, en Gràcies, personal es va un terç del pressupost. Gràcies, Gràcies Víctor. Eh, Vicent, mesures anticrisi. Bueno, jo simplement per, per, aprofitar no? i contestar al Partit Popular diu que venia a parlar de la Gandia Real i no para de parlar de Pedro Sánchez. Eixa no és la Gandia Real, eh, senyor Víctor. Mire, el, eh, segurament si una de les coses que, que hem après en, en, al llarg d'aquests tres anys no, de pandèmia ha sigut la necessitat de buscar consens, acords i aliances per a fer front a una situació inesperada. Este govern entra en el, 2000, en el 2019, el govern més ampli de la democràcia, 15 regidors, amb totes les esperances d'afrontar una legislatura que pensàvem que seria positiva. Havíem aparcat els quatre anys de majoria absoluta del Partit Popular, havíem anat així de la situació catastòfica en matèria econòmica i realment abordàvem en alegria i confiança. I es van trobar en una situació inesperada. Eh, una crisi pandèmica que somau el país i si sí, més no, quan pareixia que eixíem eh, eh, una guerra, la guerra de Putin, que si sí, això està rematant les coses. Però malgrat aquesta situació jo diria que eh, eh, hem eixit moderadament eh, satisfactori de, de la situació. Ha estat essencial, eh, jo no diria sols la gestió de les ajudes o la presa de decisions, sinó també que la solidesc que té ciutat. I això és un èxit col·lectiu que malgrat dos, dos anys de pandèmia, una situació d'inflació galopant, en aquests moments tinguem unes, un, uns, índexs d'ocupació envejables, que tinguem remanents de tesoreria o que afrontem una temporada turística que pot ser històrica, això sols és per les coses ben fetes, però sobretot perquè la societat i es fomenta el teixit econòmic, social i polític de la ciutat és sòlid. I a partir d'ahir, penso que una de les diferències que ha fet aquesta ciutat respecte a la resta és que aquí que hem estat governant estem generant confiança, certeses, en aquests moments el que vol la gent efectivament és una... Un... que allò que es diu tinga que veure en allò que es fa. Jo sentia el Partit Popular està plantejant bajades d'impostos, bajades d'impostos, bajades de taxes i al cap d'un segon diu i més ajudes al sector, i més ajudes socials, i més inversió. Això és impossible no ens equivoquem. Probablement hem hagut d'aprendre que aquesta crisi ha eixit, ha eixit gràcies a les ajudes que s'han arbitrat dels estatments i de les administracions. I això jo penso que en aquests moments la gent el que agraeix, sobretot els governants, és que es diguem la veritat. Estem en una situació complicada, pensa que anem pel bon camí, que estan fent-se les coses, anem a afrontar un estiu envejable, tenim un índex de paro com no s'havia vist, tenim remanents, i per què tenim remaners? Perquè hem gestionat bé. Este govern, quan va entrar en el 2015, senyor Víctor, saps quants remaners teníem? Ens va deixar el Partit Popular? Zero. 31 milions d'euros de, de deute i ara hem tingut més de 50 milions d'euros de remanent. No es compta la diferència en la gestió. De no saber gastar. Perfecte, Vicent, gràcies. Iniciem la quarta, eh, perdón, el segon tram, en aquest cas. En esta segona ronda abordarem la qüestió del l'urbanisme, que vostè també és delegat en este cas, eh, Landete, Alandete, Urbanisme i Infraestructures. Tot tipus de qüestions, per exemple, el tramvia, el tema de la suv 60 en teatres, moltíssimes qüestions es poden abordar en aquesta temàtica. Sr. Alandete, quan vostè vull. Bé, bé efectivament com eh, este govern parla de feig, Gandia no està parant, i Gandia no està parant gràcies a, a, a entre altres coses, a tot i se treball en infraestructures i actuacions urbanístiques que s'estan fent, moltes de les quals amb ajudes que s'han aconseguit d'altres administracions. Jo he començat pel planificant, que són 23 milions d'inversió que, que s'estan fent per a, per a que tots els centres educatius de la ciutat estiguen en les millors condicions possibles gràcies a aquestes ajudes de la Conselleria d'Educació. Però bé, actuacions urbanístiques sempre dins d'aquest model no? que tenim de ciutat amable i sostenible a mesura de les persones s'estan fent eh, guanyant espais també per a vianants, com per exemple el primer que va haver, ampliació del passeig a l'altra banda del riu, o aquestes actuacions que gràcies al Pla de Sostenibilitat Turística s'estan fent en l'Avinguda del Grau i en l'entorn de l'església de Sant Nicolau. Però tot això sense deixar de banda eh, els arros, perquè estem actuant en, en tots els barris de la ciutat i els, els arros, el Raval, Beniova, Elíptica, Corea, són una de les, de les qüestions importants perquè eh, ningú es queda darrere i tots els ciutadans de Gandia tinguin les mateixes oportunitats i, i la mateixa qualitat de vida. I en aquest sentit es, es treballa. Eh, I també tot el que s'està treballant eh, en base a acabar, hem acabat, per fi, el, el, hem recepcionat el Pai de les Folles, que és una també generarà oportunitats importants en, en el grau, eh? Eh, que és on està situat, per cert, el, el centre de les Folles, que entrarà en funcionament eh, el pròxim curs, ja, per fi, després de tants anys de, de barracons. I bé, eh, s'està, sense parar, també pensant en el futur, el, en el Pai d'Equipaments, el bulevard que s'ha fet, la, la carretera que continuarà, i que arribarà al cartonatge Unió amb vocació de continuïtat a l'Avinguda Litoral i, i totes aquestes actuacions per guanyar espais. La Morada en la platja de Gandia, per exemple, que, és, que, que ja sé que el Partit Popular no, no és massa favorable, però que evidentment és un guany i un avantatge competitiu important de la nostra platja, i sempre mirant ixa ixa ciutat resilient, ixa ciutat inclusiva i segura, com l'última actuació del pont d'Alacant, de que evidentment eh, ha suposat una manera d'accedir al nostre hospital més segura, més eh, amable en ixa línia de ciutat eh, a la mesura de les persones que estem construint. I tot això sense deixar de treballar pel futur, eh, pensant, la ciutat del futur, com per exemple el PRI de nuclis primitius de la platja. Gràcies, senyora Landete. Sobretot per centrar-se en aquest temps de, de tres minuts. Eh, Víctor, al respecte d'aquest urbanisme i infraestructures. Jo li dono la raó al senyor Alandet en que Gandia és una ciutat resilient, per, eh, perquè per aguantar 36 anys de socialisme i d'esquerra nacionalista, Gandia ha de ser molt, molt resilient per a fer front a aquestes polítiques tan lesives que ens ha portat a la situació que ens trobem també en matèria d'infraestructures perquè Gandia en esta legislatura ha fallat especialment en el Departament d'Urbanisme que per cert vostè és responsable i a més vicealcalde. Urbanitzacions per a acabar, parlem de les Eternes Marxuquera, de Kentucky, de Marens de Rafalcaid, el Pai de Sancho Llop, que és eh, tots els anys la mateixa promesa, tots els anys renovem la mateixa promesa perquè són incapaços d'assolir i completar una de les actuacions que, per cert, va posar en marxa un govern del Partit Socialista. El Pai d'Equipaments Privats eh, acabava en aquest estiu i ara se diu que s'acabarà a final d'any i ja aventuré jo que no acabarà per lo menos en esta legislatura. I per què? Pues perquè tenim un vicealcalde i un regidor d'urbanisme, que és el senyor Alandete, que està més ocupat donant classes a l'institut, que de veritat fent la tasca eh, en la qual han comandat la seva responsabilitat pública. Eh, jo penso que eh, vostè té càrrecs molt importants, de gestió importants, per a poder ocupar-se el 100% del seu temps a tot això i no estar pendent de les classes de l'institut. I ho dic eh, sincerament i amb eh, tota la, la confiança que tenim perquè crec que, que en aquest cas no s'està fent bé les coses en urbanisme. Eh, parlem del model d'infraestructures que volem com a la ciutat, les rodalies, desastre absolut, fruit de la mala gestió del Partit Socialista al govern central. Vergonya de que en comptes de millorar la, de, la xarxa de rodalies ens posaren en autobusos per anar de Gandia a València en comptes de, de veritat d'invertir en rodalies. La mobilitat comarcal, els busos de la comarca, els autobusos de la comarca des de la Conselleria tampoc han fet absolutament res. Tren de la Costa i tramvia, des de que Pedro Sánchez és president, perquè Pedro Sánchez és un enemic d'esta ciutat, el tren de la Costa no ha avançat res i respecte al tramvia és un projecte en el qual nosaltres apostem per poder vertebrar també tota la connexió dels municipis de la comarca. Intervencions urbanístiques polèmiques, la qüestió de la peatonalització de l'Avinguda del Grau, que ara un passito per pa i un passito per pa no ho tenen clar per la polèmica que s'ha generat. No han encertat el destí dels diners de fons europeus a aquestes actuacions. La CB60, de la que compromís és un reaccionari absolut i un fre absolut al progrés i a la mobilitat i la connexió de la nostra comarca amb l'interior. Vostès no volen la seva x. La neteja de solars públics i privats no estan fent res. La pèrdua desa forbici i després promeses incomplides com l'edifici de Corros, que portem parlant de l'any 2017, com que encara no tenen un projecte per als jutgats vells, com que no tenim estació marítima, com que no tenim club nàutic, com que no tenim trinquet, com que no tenim residències i centres de majors de dia amb la llista d'espera tan gran que tenim en la nostra ciutat, i qüestions a lo millor eh, pues, eh, més simbòliques però que afecten a la qualitat cultural de la ciutat com que a dia d'avui encara no tenim resolta la climatització del Teatre Sano. Per cert, senyor Alandete, les obres de l'edificant de l'institut vell de l'Ausios Marc estan parades, perquè estan parades. En esa en esa pregunta que en mi intervención en el cas de Víctor Soler, i más crey. Bueno, el señor Soler diu que ve a parlar de la Gandia Real y torna a parlar de Pedro Sánchez. Ahora resulta que que Pedro Sánchez el pobre es el responsable de que no tenga el tren falta. Gandia Denia. Sí. A Pedro Sánchez li poden dir que és responsable de moltes coses, però una que acaba de fa tres anys que està en el govern d'Espanya, que ha tingut que lidiar en una pandèmia, que ha tingut que lidiar en, en una guerra i el fem responsable, per favor, un poc de serietat. Jo, jo Surtra el veig a vostè, senyor Víctor, una persona que quan vol és brillant i quan vol inclús pot dir coses raonables. Gràcies. La responsabilitat del tren Gandia de Nia fa 50 anys que està ahí, és una responsabilitat col·lectiva, probablement els dos partits que en governant tinguem part de responsabilitat i Pedro Sánchez probablement siga el president de la democràcia que menys responsabilitat té. Dit això, tornem a parlar de Gandia, tornem a parlar del de que és l'urbanisme en un sentit ampli, pensar la ciutat. I aquest govern ha estat capaç d'atendre allò urgent, una pandèmia, uns problemes d'inflació, uns problemes de falta de materials, uns, pro, uns problemes diaris, però també al mateix temps pensar la ciutat i eh, donar resposta a reptes importants que tenim com a ciutat que vol competir. I això ho hem fet gràcies, per un costat, a un govern audaç que planteja eh, elements de futur, i que facilita que les coses passin. Aquesta és una premissa que sempre me va, va ensenyar l'anterior alcaldessa. Un govern ha de fer que les coses passin. I en aquest sentit, malgrat la situació, s'ha invertit com mai en aquesta ciutat. Inversió pública i inversió privada. Mai hi havia votat la inversió pública, vull dir, centre de salut Roig de Corella, edificants, el Palau de Justícia, el pla de sostenibilitat turística i mai hi havia hagut en tan poc de temps tanta inversió privada. Malgrat les circumstàncies, hem obert un hotel, tenim propostes eh, eh, privades que van a dinamitzar i generar els llocs de treball i donem resposta al dia a dia. En aquests moments s'estan asfaltant carrers, s'està millorant la ciutat, hem invertit, mai s'havia invertit tant en el districte de la platja com en aquests últims tres anys. Vull dir, jo penso que la tasca s'ha fet bé en qualsevol cas i també som capaços de generar eh, aliances en els sectors per a poder ser competitius, no sols en matèria turística, perquè Gandia és alguna cosa més que turisme i això hem volgut incentivar. D'ahir la necessitat de desbloquejar Sancho Llop. Si Sancho Llop l'ha desbloquejat este govern és perquè el va bloquejar el, Partit Popular. Si Sancho Llop ha desbloquejat la zona d'equipaments és perquè la va impulsar mal el Partit Popular. Tots els pufos en matèria urbanística són herança del Partit Popular sí. i hem aconseguit desmuntar-ho justament en aquesta legislatura. Gràcies, eh, Vicent. I inclús l'hem quedat uns segons en, en la cartera. Ens hi ha d'emprar després. Ens hem enviat el tercer bloc, senyor Landet, en este cas turisme, iniciatives de promoció turística, etc. Turisme i, i molta relació amb, amb urbanisme, perquè com vaig fer en, en un programa anterior, les intervencions en el grau, i la platja durant aquesta legislatura són espectaculars. Des d'aquest passeig fluvial de, que vam eh, inaugurar, l'iniciativa privada orientada per, pel Departament d'Urbanisme, en la casona fins al corredor verd de la UIR, que serà una de les, de les nostres eh, fites més importants durant aquesta legislatura, passant passant per, per la morada, les actuacions en, al, al voltant de Sant Nicolau, eh, a l'Avinguda del Grau, estínglados que estan ahí també i avui tenim precisament una una comissió per a parlar-ne dels usos, l'obertura del grau eh en de, de la part sud del grau, el, la permeabilització amb el port, que també és una és un projecte que s'està treballant des del Departament d'Urbanisme i bé, eh, la morada, el pensar els nuclis primitius, tot això eh, dins de, de la millora del Gau i la Platja, que és un dels nostres atractius turístics per a, per a la nostra formació, però els nostres atractius turístics és sobretot, eh, i els nostres avantatges competitius és tot això, fer aquesta ciutat amable, aquesta ciutat a la mesura de les persones i també el nostre entorn natural, el nostre marjal, el, el nostre auir, les nostres muntanyes, la nostra platja de Gandia, òbviament que ha guanyat eh, moltíssim també amb aquestes actuacions urbanístiques com, com la Morada. No? I en aquest sentit, des del nostre punt de vista, el patrimoni també és important i per això el patrimoni eh, per a nosaltres és, és un factor important d'atractiu turístic i s'està invertint en el, en, invertit en, en el Castell de Bairent i s'està invertint també en la Torre dels Bares, i se seguirà invertint també amb el Pla de Sostenibilitat Turística en, en el castell de Bairent i eh, en aquest sentit eh, hem de treballar per aconseguir que eixos atractius, també culturals, ¿no? com és Borja, ahir estàvem parlant de la visita a Teosepulcre, tot això, això, oferta, no? marca Gandia, eh, siga atractiva sense malmetre els seus guanys, els seus avantatges competitius, que són el nostre medi natural, el nostre medi patrimonial, que han de ser preservats eh, en tots els sentits. En aquest sentit les nostres actuacions van eh, enixi. I també i per exemple, el, el, atraent, vull dir, el corredor, el, el corredor verd de la Uir ens, ens mostra un exemple de de com han nosaltres aquestes oportunitats que gràcies a una sessió del propietari d'aquest terreny a canvi d'un ús hoteler que no existia. Val? I per tant també incentivem l'ús hoteler en la nostra platja aconseguint un guany medioambiental per a tota la ciutadania. Gràcies, senyora Landete, Víctor Turisme. Efectivament, Sr. Mascarey, és i su partido i el Sr. Preto son los delegados de Pedro Sánchez en Gandia i mi partido i jo mismo som els delegados de Feijó en Gandia. Eso también tiene correlación con lo que está pasando con, en nuestra ciudad y con la calidad de vida de los vecinos de Gandía que se ven afectados por esas políticas tan lesivas, tan malas del gobierno sanchista que usted representa. Hablando de turismo, eh, claro, escuchar a Compromis hablando de políticas turísticas es como soltar a un vegano en una barbacoa. No casa, simplemente no casa, no se entiende. El concepto no llega a maridar. Pues eso es lo que es compromiso hablando de turismo, que es un partido absolutamente reaccionario al progreso de esta ciudad. Y es que este gobierno nunca ha creído en el turismo. Ustedes nunca han creído en el turismo y del turismo vive muchísima gente en Gandía, muchísimas familias que necesitan de verdad un apoyo activo por parte del gobierno local en la promoción turística. Ustedes tienen la playa de Gandía abandonada, su suerte. Ustedes han hecho del modelo de las tres P su leitmotiv, paseo, pipas y playa eso ya es un digamos un lema que sí que se pueden atribuir porque lo han hecho eh, efectivo y evidente a día de hoy seguimos sin saber después de 36 años de gobierno socialista cuál es el modelo de desestacionalización turística para nuestra playa y nuestro destino turístico no lo tienen porque nunca han creído en él con ustedes la playa de Gandía es un cementerio durante 10 meses al año. Este verano va a estar lleno, como todos los veranos. El problema es cuando se acaba el verano y cierran ustedes la playa, porque ustedes cierran la playa. Mire, yo quiero recordarles que en solo cuatro años el Gobierno del Partido Popular apostó de forma rotunda por el turismo. Actividades, campeonatos deportivos nacionales e internacionales, conciertos, festivales, programa Vive la... Hacía que los hoteles en invierno estuvieran abiertos, que los bares y restaurantes en invierno estuvieran abiertos, y por ejemplo había inserso. Decía el señor Mascaré que Pedro Sánchez no afecta a Gandía, y tanto que afecta, por ejemplo, el inserso. ¿Sabe usted que han tenido que cerrar todos los hoteles o casi todos los hoteles de la playa de Gandía en invierno porque no había programa de inserso que depende precisamente de aquí usted admira tanto que es el señor Pedro Sánchez? Traíamos con el Partido Popular festivales de música fuera de la temporada que era un referente a nivel nacional y que ayudaban a situarnos en ese plano de competitividad con nuestros destinos turísticos. Auditorio y balada, han tardado siete años en ponerlo en marcha y cuando ya lo tienen en marcha, no saben qué hacer con él, porque evidentemente ustedes no saben gestionar el turismo en nuestra ciudad. Recibimos este verano a los turistas con todo en obras. Con todo en obras, con todos los accesos a la playa y al grado, en obras. Esa es su tarjeta de visita. No hay campas públicas de aparcamiento a pesar de que ustedes se comprometieron. El transporte público es un desastre. Marquesinas donde no hay marina y marina donde no hay marquesinas. Parking de pago en Clot de la Mota cuando nadie lo había pedido. La morada en primera línea que es un fracaso, ya se lo digo yo, y es una de las cosas que cambiaremos cuando el Partido Popular en mayo sea gobierno. Sin Ferry, Gandía y Viza que también hemos perdido. Tiramos 1,7 millones en reformar la primera línea para hacer esa morada y tenemos de segunda hasta la carretera Naceret Oliva hecho un desastre en cuanto a las infraestructuras, con calles sucias, con contenedores por cambiar. Sencillamente, señores de la izquierda de Gandía, ustedes no creen en el turismo y la prueba la tienen en que tienen la playa cerrada casi todo el año. Gracias, Víctor. Vicente, Turisme. Es tremendamente injusto, señor Víctor, y vos te usab, decir que este gobierno creó en el turismo cuán es el gobierno que más ha invertido en materia turística de la democracia. mai s'havia incrementat la partida de turisme, i ho dic perquè jo soc el responsable de turisme com en aquesta legislatura, i mai s'ha invertit, i ho acaba de dir el regidor d'Urbanisme, tant en el districte de la platja, conforme s'invertirà eh, al llarg d'aquesta legislatura. És tremendament injust perquè les dades no l'acompanyen. Mire, en aquesta legislatura s'han creat més places de residència turística que en els últims 20 anys. En plena pandèmia, l'únic hotel que s'ha obert en tota la comunitat valenciana va ser en Gandia. Este divendres obri un càmping ecològic en el districte de Marxuquera i saben que tenim una inversió milionària pendent de resoldre en els propers mesos. Mai s'havia invertit i mai Gandia havia estat tan de moda com en aquests últims anys. Per això és injust i no té credibilitat en les seues crítiques. Hem sigut capaços, gràcies en aquest cas també a les ajudes de l'Estat, a través dels ERTEs i a través del Pla Resistir de la Generalitat Valenciana, que el sector turístic i siga més fort malgrat la crisi. Hem tingut dos anys de crisi econòmica i probablement de crisi turística fonamentalment en el país tancat i malgrat això, aquest estiu i jo ja i li avance que aquest estiu serà el millor estiu dels últims 20 anys. Anem a tindre rècords en tots els àmbits i no diga que la platja està tancada és que vostè no, pas, no passeja sí, jo, per vostè. la platja. La platja és la primera que obri i l'última que tanca del Mediterrani. Obrim en el mes de març i tanquem després del pont de novembre. I això és una realitat. Mentre altres, altres platges no tenen serveis, nosaltres el tenim. I som una platja i som una ciutat que a més aposta ha fet una aposta com mai per al turisme de desestacionalització. Hi ha vida més enllà de la platja. És visitable el Bairent, és visitable el Moravit, és visitable al cabal del Palló, hem fet d'esborja un element referencial i cada vegada aquest estiu n'hi haurà més de mil coses que fer aquest estiu a la platja de Gandia. I això és un èxit col·le col·lectiu no simplement d'aquest govern, perquè també hi ha molta iniciativa privada, per exemple, per primera vegada hi haurà un festival que se consolidarà en la nostra ciutat durant quatre anys, comença el Pirata Rock, i això també és un èxit col·lectiu, perquè els inversors continuen confiant en Gandia i continuen apostant per la nostra ciutat. No parlem mal de Gandia ni en estiu ni en hivern, però almenys tinga eh, la diferència de que en plena temporada turística cal parlar bé de Gandia, perquè Gandia està molt millor que vostè la veu i mira-la en els ulls que la miren els nostres visitants, que, que li dona molta joventut. Moltes gràcies, senyor Mascarell. Últim bloc eh, temàtic. Ens és... anem a centrar ara en polítiques econòmiques i ocupació. Què ha de fer Gandia? Quines iniciatives ha de mantenir Gandia per a que no es quedi enrere en aquest sentit? Senyor Arandete. Fets i no paraules, I fets és el que està fent aquest govern. Quan eh, en contacte directe sempre amb, els, amb el sector empresarial eh, hem aconseguit durant totes, tots els anys d'aquesta legislatura ajudes de l'IVASE per a modernitzar els nostres polígons. Hem inscrit un nou polígon, el polígon del Rajolar, on hi havia dos, ara ja, ja en són tres. I bé, Sancho Llops ha fet una feina iniciada a finals de la passada legislatura. Hem aconseguit desbloquejar, efectivament, Sancho Llops de la mà de tots els agents, un de totes les parts, una qüestió que els, els mateixos dirigents del, del Partit Popular eh, eren incrèduls. Eh? Van fer una auditoria que vam, vam, eh, va ser eh, vista i revisada per tots i, i ara hem desjudicialitzat Sancho Llop. Això és un treball, és un treball que, que es fa Eh, des, de, des, de, des del govern municipal per, a, per tal d'aconseguir-ho. Perquè és molt important és el nostre eh, clúster sociosanitari que generarà oportunitats i ahir generarà ocupació. I això és la manera de treballar per l'ocupació. evidentment, amb l'ajut de per fiixa subestació elèctrica que s'ha aconseguit amb l'ajut de tots i que, i que està allà en marxa. Eh, I això i una demostració que s'està treballant és eixa atracció. Ja tenim eixa també eh, proposta d'una plataforma logística com és Alejo, que amb, amb intenció de, de fer un parc logístic de 200.000 metres quadrats al, al costat de Sant Llop i per tant això demostra que, que no parem i no parem generant aquest equilibri econòmic en la nostra ciutat per a generar ocupació cada volta de més qualitat. I per això eh, Sancho Llop i tot el que va al voltant de Sancho Llop és importantíssim i a finals d'enguany, principis del que ve, ja es podran eh, concedir llicències. Per tant, eh, poc viurà qui no ho veurà, Vull dir, aquest missatge catastrofista del PP que no, fer, que no s'ha fet res és el contrari. El que no va fer res va ser el PP durant els quatre anys que va estar en, en el govern municipal. Moltíssimes gràcies, senyora Landete. Polítiques econòmiques i ocupació, senyor Soler. Empleo és la principal preocupació que tenen els gandienses, els valencianos i els espanyols en general. Y una verdad inmutable desde que gobierna el socialismo en Gandía es que a los únicos que no les falta trabajo en Gandía es precisamente a los enchufados del Partido Socialista. Esos siempre, bien sean empresas concesiones del ayuntamiento o en enchufados directamente por el Ayuntamiento, siempre tienen el pleno empleo. ¿no? Esa, es, esa verdad es inmutable en nuestra ciudad y con eso también queremos romper desde el Partido Popular para ofrecer oportunidades para todos, independientemente de eh, su credo político, sino solo por la valía y por la profesionalidad que demuestren. Eh, la Gandía real tiene esa, ese problema de falta real de oportunidades laborales y quiero centrarme especialmente en los jóvenes, jóvenes preparados, formados, capacitados que tienen que abandonar Gandía para desarrollar su proyecto de vida porque Gandía no les ofrece las oportunidades laborales que merecen. Y son muchos los gandienses que seguro que ustedes que nos están viendo conocen, que han tenido que emigrar, que irse fuera porque Gandía por culpa de los distintos gobiernos que hemos padecido a lo largo de la historia, no ha sabido generar ese clima de oportunidades propicio a eh, atraer talento, innovación, eh, credibilidad empresarial. Yo reivindico un gobierno precisamente a nivel local también que sea favorable a la creación de un clima que sea positivo para la inversión. Desde luego, eh, las disputas entre soy y compromiso entre socios de gobierno respecto a, por ejemplo, proyectos como el del glamping, no son buenos. No son buenos porque lo que quieren los empresarios, los inversores, son certidumbres y gobiernos sólidos y compactos que tengan una visión conjunta eh, de ciudad. Y eso es lo que no tenemos en Gandía cuando, por culpa, en este caso, del gobierno, de una parte del gobierno, proyectos como el glamping se han tenido que reducir en cuanto a inversión, en cuanto a capacidad de atracción laboral, por culpa de que hay una parte en que no está de acuerdo. Eso, desde luego, es no generar oportunidades laborales y constituir un freno también a la generación de expectativas laborales. Las infraestructuras están necesarias. Eh, aquí llevamos con las mismas infraestructuras de hace muchos años. Tanto la señora Diana Morán, que utilizó Gandía para dar el salto a Madrid, como el actual alcalde socialista, están muy calladitos para no enfadar a sus jefes, ni en Valencia ni en Madrid, para no reivindicar lo que Gandía merece. Oliva, Oliva tiene ya dos, va a tener dos accesos directos a la autopista, por el norte y por el sur, y eso, señores del Gobierno, es lo que favorece que haya empresas que ya quieran instalarse ahí, no eh, estar parados y calladitos con los jefes en Valencia y en Madrid para que no se enfaden a ver si podemos hacer como Diana Morán aprovecharnos los de Gandía y saltando a Valencia o a Madrid. Promesas eternas, lo decía antes, el edificio de correos que iba a suponer un hito en la generación de oportunidades laborales, el distrito digital, eh, tantísimas cuestiones que se han quedado en el tintero porque no han sido capaces de ponerse en marcha, la duplicación cuyera Gandía que también es fundamental para poder estar bien eh, conectados. Por tanto, eh, eh, para concluir... també genera treball la baixa de i Sánchez i Prieto en Gandia i en Espanya han decidit no baixar impostos, això no és bo bueno per. Gràcies. Gràcies, Sr. Soler, eh, Sr. Mascarell, la política econòmica és Mira, Mire, de parlar l'últim teles seus avantatges perquè efectivament arreplegue al senyor Soler en totes les barbaritats que diu. Mire, vostè parla de baixar impostos, mm. però quan vostès van governar, es van pujar. No. I quan vostès van governar, va pujar el de deute. Mire, però centremos en, en la ocupació. Eh, el Partit Popular guanya les eleccions del 2011 amb famós Ahora Empleo. Quan este govern progressista entra en el 2015, ens trobem que hi ha 2.000 atures més, 2.000 famílies sense treball més que quan va arribar el senyor Torró i el Partit Popular en majoria absoluta al govern de Gandia. Concretament, en el 2015, en Gandia hi havia 8 persones aturades en paro. A fetxa d'avui, en dades de, de l'últim mes, són 2.227 persones menys. Cal dir perquè cada persona és important. És una família que està passant-ho mal o està passant-ho bé. Vull dir, alguna cosa haurem de fer bé, malgrat una pandèmia, malgrat la, la inflació. A fetxa d'avui, des que governen les polítiques progressistes que no sabem generar empleo i que no sabem d'economia i que ho fem tot supermal, pues resulta que hi ha 2.000 casi 300 persones menys, 2.000 persones eh, eh, i escaig més que estan treballant en, en la nostra ciutat. I això és gràcies fonamentalment als empresaris, que són els que generen ocupació, però també al clima de confiança, a fer que, com di abans, que les coses passen. Perquè malgrat la situació de crisi, en aquesta ciutat no ha parat d'haver inversió privada conjuntament amb, amb inversió pública. Jo vull posar també en valor les decisions que ha pres el govern d'Espanya i el govern de la Generalitat Valenciana. Per primera vegada s'han posat damunt la taula necessitats d'infraestructures d'aquesta ciutat i d'aquesta comarca. S'ha alliberat l'AP7, gràcies a que n hi havia un ministre valencià i un govern socialista. I ara no paguem per la, per la SAT. Això no havia passat mai abans. Ha passat ara fa dos anys que ja no ens oblidem que havíem de pagar 6 euros, 6 pavos per anar a València cada vegada. I això ens ajuda a competir millor i ens ajuda millor a tots. I per primera vegada n'hi ha un projecte damunt la taula per a eh, fer la CV60 que unirà l'interior eh, i la costa i que ens donarà ese famós enllaç en l'autopista. I això és gràcies a un govern progressista on per primera vegada s'ha posat damunt la taula una resposta paral·lela per a unir la comarca de la Safor i la comarca de la Marina a través d'un tramvia, un transport públic de mobilitat. Tot això genera oportunitats, genera economia i genera que les empreses eh, s'instal·len a la nostra ciutat. Jo realment tinc prou confiança i els números ens donen que no sols en matèria turística, totes les variables fan que Gandia en aquests moments està en disposició de competir en, en altres destinacions en tots els àmbits. Moltíssimes gràcies, senyor Mascarell. Iniciem ja la, una diguem, cinquena ronda, en aquest cas la ronda extra, per a denominar-la d'alguna manera, per a al·lusions directes, eh, qüestions que es vulguin aclarar. En aquest cas, i només tenen un minut, o sigui sea, que siguin ah, ah. prou concisos. Senyor Alandete, no com res. és seu, la seva tortura, el seu minut? Com és, com és normal, el senyor Víctor Soler eh, al mateix temps que diu que no està fent-se res, es queixa de que estan fent-se moltes coses, <laughs> moltes obres, moltes... Eh, eh, al, al començament d'estiu i efectivament la, la, la Gandia que estem construint i la ciutat amable és una Gandia de fets i de fets i d'infraestructures, d'obres i d'atendre les persones més vulnerables. En aquest sentit, eh, les al·lusions no afecten perquè evidentment contrasten clarament amb la realitat, amb la realitat que està eh, comprovant el ciutadà d'aquesta transformació de Gandia en una Gandia millor a la mesura de les persones. Gràcies, senyor Landeta, senyor Soler. Pues me he sentido muy cómodo en el debate porque me han hecho sentir gobierno los dos. Al final parece que todas sus intervenciones van en función de lo que dice, lo que hace, lo que expresa el Partido Popular y eso significa al final que nos referencian como ese gran actor principal de la política local Eh, que ya ven que a partir de mayo del 23 lo seremos. Y eso, en cierto modo, me congratula y se lo aplaudo, de verdad. Porque ustedes no pueden lucir gestión. Ustedes solo pueden hacer oposición a la oposición porque no tienen otra cosa que vender. Eh, me criticaba el señor Mascarey, que yo citaba mucho a Pedro Sánchez, pero es que usted no puede vivir sin el señor Arturo Torró. Usted continuamente reivindica esos cuatro años de gestión donde usted estaba más cómodo siendo oposición. Que, que siendo gobierno, efectivamente, nosotros no sabemos hacer oposición, porque nosotros somos un partido de gobierno, nosotros somos la gran alternativa que esta ciudad necesita. Eh, es ridículo, señores del Partido Socialista de Compromis, que ustedes quieran echarle la culpa de todos los males, incluso hoy al Partido Popular, cuando solo ha gobernado cuatro años. Treinta y seis es lo que lleva padeciendo esta ciudad, su gobierno. Y acabo con una cita del gran Rafael Chirves, que decía que cuando las ideas no te dejan ver la realidad, no son ideas. Son mentiras. Muchas gracias, señor Soler. Señor Masqueray. Bueno, penso que ara, un poc fer balanç, és, és veritat que hem passat tres anys molt complicats i probablement l'any que, que ens espera per a final de la legislatura no siga tampoc un any fàcil. Per això és necessari, i jo penso que, que des dels governs, jo diria que des de la praxis diària, generar confiança, generar certeses i generar complicitats a l'hora de prendre totes les decisions. I també penso que és un bon moment també de gaudir, de disfrutar, en, en on la normalitat mos ve a més en l'àmbit de, de, de la pandèmia, Eh, pense que tots ens també aquest espai vital que, que ens fa més feliços. Perquè al final, governar, aquells que governen, el nostre objectiu és, eh, deu de ser fer feliç a la gent. I això jo penso que és l'objectiu i que tots els que estem així, més enllà de les, de les nostres idees, i ahí és on hem de trobar els punts d'encontre. De, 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 Moltíssimes gràcies, senyor Mascarell. L'últim minut ja, i ara de cara a càmera, per favor, cada un de, de vostès, tenen un minut per davant, per d'alguna manera intentar pues, perfilar el que queda de eh, legislatura i ser any de legislatura, quines van ser les línies mestres dins del govern, en aquest cas, o de l'oposició. Com vulgui. Bé, Compromís de Dia Unida és l'única garantia de govern amb bona gestió, com hem demostrat aquests set anys de govern dels serpis després de legislatures de balafiament en què encara estem pagant. A pesar de la crisi, a pesar de les pandèmies, seguim construint aquesta ciutat amable, aquesta ciutat sostenible, igualitària, eh, en què estem en harmonia amb el nostre medi natural i que volem deixar com ha llegat a les pròximes generacions. Eh, el que queda de la legislatura és un, és un any crucial, l'any de l'engegament de, de del polígon Sant Llop, generador d'oportunitats, del Pai d'equipaments, en què seguirem engestint el pla edificant, actuant amb intervencions de regeneració urbana en tots els barris, i això amb intervencions mediamentals com el corredor verd de la Uir, sense oblidar, evidentment, eh, la cultura, que ens fa més lliures i el suport als nostres sectors productius. Estem treballant pel futur, estem treballant generant oportunitats per construir entre totes i tots la Gandia a la mesura de les persones en què el bé comú siga sempre l'únic govern que ens governa. Gràcies, senyora Landete. Senyor Soler, un minut, mirant a càmera, perspectives de, davant d'aquest any que ens queda. 36 años llevan Partido Socialista y Compromis gestionando esta ciudad. Son muchos años y lo que demuestran es que están cansados de ideas, de personas, de proyecto. Y desde el Partido Popular yo creo que en estos años hemos demostrado que no sabemos hacer oposición. Nosotros no sabemos destruir, sabemos construir. Somos un partido de gobierno y queremos gobernar el futuro de esta ciudad porque tenemos ideas, proyecto y modelo de ciudad integrador y abierto para todos. Andalucía ha demostrado que el cambio es posible, un cambio tranquilo, moderado, desde la sensatez, desde la centralidad, y ese es el modelo al que yo aspiro también en nuestra ciudad, a construir una Gandía para todos, sin exclusión, sin diferenciar la ideología de uno o de otro, y construyendo un proyecto que tenga cabida para, para todos. Esa Gandía que está cansada de ver sus calles sucias, su comercio cerrado con una evidente falta de oportunidad de trabajo y de expectativas de futuro para todos los Gandienses. Yo trabajo para dar oportunidades a la Gandía real y vamos a seguir construyendo esa gran alternativa, moderada, centrada, que quiera abrirte las puertas también a ti, para que nos ayudes a construir ese futuro de esperanza compartida que todos queremos. Cuento contigo. Muchas gracias, señor Soler. Y el último minuto, en este caso, para la representante del Partido Socialista, Vicente Mascarell. Muchas gracias. Estos años no han sido eh, fáciles ni sencillos para ninguno, tingut la responsabilitat de governar. Han sigut uns anys complexos, però a pesar d'això Gandia continua treballant, donant resposta amb la mateixa intensitat a les xicotetes coses que arbitran projectes de futurs i plens d'ambició. El camí és el correcte, tenim que continuar buscant la complicitat dels sectors, de la societat, generant confiança en tots aquells que vulguin invertir en Gandia i també generant certeses, perquè les coses entre tots poden anar millor. Tenim des de la complexitat un gran repte eh, immediat i penso que, que ho podem fer d'una forma clara. Moltíssimes gràcies, senyor Mascarell. En aquesta última intervenció del senyor Mascarell posem punt i final a aquest programa i només no només a aquest programa sinó també a aquesta temporada. Ha sigut un plaer contar en aquesta ocasió a tots vostès però evidentment en tots els que han passat per ací en tants i tants programes al llarg d'aquesta present temporada es esperem de nou a partir de mes de setembre o octubre quan reprenguem l'anàlisi. També voldríem agrair com no a la gran eh, acollida que ens ha donat en aquest cas l'edifici de foment sobretot durant aquest difícil temps de pandèmia que de forma totalment segura hem pogut realitzar tants i tants programes més així de l'anàlisi. Gràcies també a Foment i moltíssimes gràcies sobretot a vostès, que evidentment sense vostès no som res. Eh, S'esperem la temporada que ve així en l'anàlisi. Gràcies per tot.